En el darrer any, el circuit de Montmeló ha generat un impacte econòmic de més de 450 milions d'euros, dels quals 230 es generen gràcies al Gran Premi de Fórmula 1. Tota la comarca del Vallès Oriental, més tota Catalunya es veu beneficiada d'aquest impacte econòmic que produeixen les activitats que fem aquí en el circuit. La veritat és que estem en un lloc que jo diria immillorable, no? Estem en una zona d'un radi de 30 quilòmetres a Barcelona, amb un ús de comunicacions molt important com és la AP7, la C-17, la C-58 i amb l'aeroport a pocs quilòmetres també d'aquí, i amb un heliport que està pràcticament a tocar de les instal·lacions del circuit. Una activitat que genera ingressos als negocis propers, com és el cas dels hotels del Vallès Oriental, però que també acaba repercutint a tot el territori català. Sempre fan alguna cosa o altra, i això doncs, vulguis més o menys, però esquitxen els hotels que hi puguin haver-hi voltant. Un gran premi de Fórmula 1 és la setmana gran de l'any, i no només s'omplen aquí, perquè aquí tenim els equips, sobretot aquí al voltant del circuit, els equips ja necessiten totes les habitacions. El públic no tot i cap aquí, sinó que ja reparteix. Va amb àrees més cap al Montseny, i després hi ha altres comarques com el Maresme, Barcelona, hi va molt de públic, s'hi fan tot d'esdeveniments, els sponsors van anar allà, i tot això mou molt, molt a nivell de país. En un moment de certa incertesa, amb l'anunci que la Fórmula 1 arribarà a Madrid el 2026, des de la direcció veuen totalment compatible tenir més d'un gran premi al país, com succeeix a Itàlia o als Estats Units. Des del primer dia estem treballant en que aquest contracte sigui renovat i amb una extensió doncs per molts anys. No? I tal com va dir també el CEO i president de Fórmula 1, no es pot entendre la Fórmula 1 sense Barcelona i el circuit de Barcelona tampoc es pot entendre sense la Fórmula 1. S'han invertit 50 milions d'euros en treballs de remodelació, entre els quals destaquen la remodelació de la zona de boxes, la nova torre de control i la terrassa de la Panorama Village, que ja agafa forma, així com ho fa l'espai superior de la zona de boxes, que acollirà un espai cobert de 6.000 metres quadrats. Però, sens dubte, una de les zones més emblemàtiques serà la nova zona d'hospitalitat, amb una passarel·la de 16 metres d'altura i que creuarà la pista per connectar la zona de l'estadi amb el paddock. Tots aquests treballs estaran a punt per al Gran Premi de Fórmula 1 que es farà el juny.